Arriba el bon temps i les zones de bany de la Garrotxa, com el sector de Sedernes i Sant Aniol de Guja, comencen a omplir-se de gent. En temporades anteriors, això també ha estat sinònim de massificació de vehicles, que suposa un problema de seguretat ciutadana i impacta directament en la conservació de l'espai natural. Per això, a partir d'aquesta Setmana Santa, el Consorci de l'Alta Garrotxa ha consensuat amb Sales de Llierca, Montagut i Oix i Tortellà una sèrie d'accions, com ara reforçar la senyalització i el servei d'informació al visitant, però també posar més sancions. Posaran controls de vigilància de l'espai, que són els vigilants que teníem l'any passat, i el que tenim és l'acord i el compromís dels Mossos i dels agents rurals de fer visites sistemàtiques i mantingudes a les entrades i a l'espai per poder sancionar totes aquelles conductes que siguin punibles d'alguna manera. Aquest primer cap de setmana de Setmana Santa encara no s'ha hagut de posar sancions perquè l'únic aparcament de la zona, el del nucli de Sedernes, no ha arribat al màxim de la seva capacitat. Però al Consorci li preocupen especialment els 4 dies festius que venen. Per la Setmana Santa pensem que hi haurà més freqüentació, però en tot cas això apel·lem i segueixo apel·lant a la responsabilitat personal, a la necessitat de tenir un cert nivell de contenció per poder superar la situació de crisi que tots plegats estem vivint. Si no, això de les onades serà com el mar, una darrere l'altra, i de manera molt successiva. I això no és bo ni per l'economia, ni per nosaltres, ni per les persones. Una última pregunta, no sé si em pots explicar també... L'Alta Garrotxa és un dels punts que pateix la pressió de visitants en determinats moments de l'any, però no l'únic. Per això fa temps que es treballa en una estratègia comarcal en col·laboració amb la Diputació de Girona. Aquest, però, es preveu que sigui un estiu d'impàs mentre no es concreten les accions d'aquest pla.